L'IMB ha participat en el Congrés Road Tunnel Lighting Conference sobre il·luminació de l'espai públic. En aquest marc, ha presentat la prova pilot duta a terme juntament amb l'empresa Carandini. Des de l'àrea metropolitana es planteja mantenint tots els requeriments de qualitat, de percepció visual, de seguretat, és fomentar l'estalvi energètic a partir de l'ús de les noves tecnologies relacionades amb l'enllumenat públic i vial. I en el cas dels túnels de les rondes, que és allò 24 hores al dia, 365 dies a l'any, és per un costat un cost econòmic important i per tant també una despesa energètica molt alta. La novedad es que la prueba la hemos realizado en la boca del túnel, en el umbral. En cuanto a resultados lumínicos, son satisfactorios. Han coincidido perfectamente con los cálculos. Los resultados de ahorro, con el nivel básico, estamos hablando de un 25%. Una vez que tengamos seguros que tiene un funcionamiento correcto, la idea es seguir instalando proyectores LED. Aquesta prova suposa, per començar, un punt d'innovació, perquè ara mateix a nivell mundial, crec que és a més a nivell mundial, molt poques proves s'han pogut fer a nivell d'il·luminar un túnel amb tecnologia LED des de l'entrada fins a la zona interior. Hi ha una cosa que molt important, l'àrea metropolitana és una de les, una de les organitzacions més importants que hi ha a Catalunya ara mateix, i crec que estan donant passos molt importants a nivell d'innovació, a nivell de posar-se al dia, de tendències, d'estratègia. Crec que és molt important que si ells tenen aquesta estratègia d'innovació, que les empreses anem tots alineats. I aquesta fusió ara mateix entre els dos, fusió bueno, o aliança, ens donarà a tots una visió molt més global, visió del fabricant i visió del client. De tenir tot controlat, que sigui tot, entre cometes, smart.